cooperativa doncs, no deixa de ser, des del meu punt de vista, un lloc de treball, però integrat a dins d'un model doncs, més participatiu, no només el model d'empresa o model d'administració pública, per entendre'ns, sinó que és doncs, un model que et permet, a part de ser treballador, ser part de l'empresa mateixa, no? de la cooperativa. No? Jo, personalment, la cooperativa considero que és un grup de gent, de persones, que amb una igualtat de condicions, diguéssim, que estan treballant tots junts, diguéssim, i no hi ha una persona a sobre teu que et mani, diguéssim. Tots som els que fem cooperativa. Però nosaltres no som una ONG, vull dir que això és una cosa que a vegades hi ha gent que ens fa una cooperativa, que no. Nosaltres treballem perquè l'objecte del nostre treball és doncs, atenció a les persones, però clar, és que nosaltres volem guanyar diners. Bé, jo ho veig així, però guanyar diners per què? Perquè els diners que guanyem entenc que quedarà la mateixa cooperativa i es van coses per tot. I nosaltres som treballadors, socis i treballadors, però si fas un treball tens dret també a tenir una remuneració econòmica per aquest treball. En funció de la categoria i de la feina que es faci, no? Igual que en qualsevol altre lloc. O sigui, els sous estan marcats per convenis. Els primers mesos anava una mica així, bueno, no sé si... Estava una mica dubtosa, però estava, bueno, a mesura que he anat entrant en l'empresa, veig que la gent també cae molt bé i tot plegat, doncs, m'ha agradat, la veritat. M'he sentit més satisfeta, més tranquil·la, més relaxada. Més a dir, bueno, aquí, això és una part molt petita que tinc meva, que tinc lluita per ella.